tienen igual permisos de la Real Academia, en los ratpenat, en institucions que velen de l'educació de medicina. Jo vaig ser una miqueta més pessimista, però perquè com així sou tots molt optimistes, o mitjanament optimistes, anem a ficar una miqueta de contrapunt. Sí que és de veres que hi ha moltes similituds, en el sentit que en el segle XIX se partia d'una situació de decadència perquè el valencià havia deixat de ser oficial a partir de 1707 i pràcticament se pensava que era una llengua d'anar per casa, una llengua de gent de poble, de gent analfabeta, de gent que no tenia estudis i que la llengua oficial havia de ser a soles el castellà, perquè era la llengua oficial de tot l'Estat i l'única llengua en aquell moment. En aquest moment, jo penso que no existeix aquest complex d'inferioritat en el castellà, en el sentit que valencià i castellà són els dos iguals, són llengües cooficials, per sort, que ha sigut una reivindicació de moltíssims anys. Tots som iguals, hi ha valencians que tenen el valencià com a llengua materna, altres que el castellà, tots depenim de les dues llengües i no existeix ja aquest matís, pràcticament no existeix, però s'ha afegit un matís que no existia en l'època de la Renaixença, que és la introducció del català com a llengua oficial de prestigi, sobretot en la universitat, etc. En aquest sentit, potser sí que existeix una percepció que estem en una decadència i que s'ha de renaixer, tornant a reivindicar la llengua pròpia del poble. Quin és el matís? Clar, estava pautat perquè estem en un procés, perquè la Renaixença ha costat moltíssim que tinguera èxit. Si estem parlant que la Renaixença es comença a aparèixer en 1830-1832 aproximadament, i donem-nos compte que no és fins a 1878, que és 40 anys aproximadament més tard, que és quan apareix el ratpenat, quan per fi totes les tendències valencianistes s'unifiquen, això costa moltíssim que fraguara i que donarà un fruit. A nosaltres ens està passant un poc el mateix. Ens costa moltíssim que aquesta reivindicació vagi més enllà dels robles més conscienciats, dels robles més valencianistes. Si anem a la societat general, aquesta renaixença tal voltant no se percep, però és que no tan sols se percep potser la necessitat de renaixer. En la qual cosa, perquè hi hagi una renaixença, primer tenim l'obligació de que la societat estigui informada de la seva pròpia història i senta aquesta necessitat de reivindicar el seu. Sense aquesta reivindicació ens falta, ens quedem coixos. I això pot costar molt en el segle XIX aconseguir-ho, al final s'ha aconseguit. De fet, en el ratpenat participaren persones de tendències molt diverses i d'aconseguir que el ratpenat fos una iniciativa reconeguda per les institucions oficials que durant tants anys havien girat l'esquena a la llengua valenciana i a les tradicions valencianes i avui, per desgràcia, s'ha de tornar a aconseguir això. Si ho aconseguim, estarem en una segona renaixença perquè tenim, tots els membres per aconseguir-ho. Jo crec que en aquest moment n'hi ha... Mira, quan poses un perol a bullir, que no el sap el bull, però que estàs començant a calentar-se l'aigua i està ja pujant les burbujitas així que pugen cap amunt, pues jo penso que això està passant en la gent jove. Hi ha molta gent jove que fins ara escrivia en el català que se dona en els col·legis, però que a poc van dient, escolta, i això, i on puc estudiar-ho, i on puc canviar, i què puc fer? Perquè jo he tingut casos enguany precisament d'enviar gent als cursos de poesia i als cursos de valencià, no de revalencianització, perquè potser no saben el suficient valencià per revalencianitzar-los, sinó per aprendre un poc a escriure com Déu mana. Molta gent preguntant on estan els diccionaris, a on poden tindre accés a traductors. Tot això s'ha aconseguit gràcies a moltes entitats. Estic parlant de l'Euratpenat. L'Euratpenat porta molts anys. No dic jo que no siga una entitat referent, però hi ha entitats com és el Casal Bernat i Baldoví
que en una bobà, perquè és una bobà, això de donar un cartelet a Xina, perquè tu escrigues valencià, està fent més que a lo millor s'ha fet en 50 anys. Perquè això està mentalitzant a la gent de que és que no està escrivint correctament el valencià i que no té que tenir ningú complex d'utilitzar aquest valencià. Perquè, bé, fins ara és que era el valenciano culto i el valenciano inculto. I s'estan donant compte de que no és així, perquè hi ha molta gent enfront d'aquestes entitats de que no són incultes, que tenen la seva carrera, que veuen que estan treballant, que veuen que estan investigant. I tot això jo penso que sí que està contribuint a una renaixença, però també estic d'acord amb l'Òscar en que aquesta renaixença va molt poquet a poc. Va poquet a poc. Jo crec que se deberia apoyar més a la gent que està escrivint, no a la gent que està escrivint en general, sinó a aquesta gent que té aquest cuquet dins, que vol escriure, que no sap escriure però que vol. Això jo penso que teníem que fer alguna cosa per a fomentar això. I això és el que penso. Pues jo em sento una miqueta com diu Òscar, perquè jo vaig estudiar a l'escola i era un valencià que després, afortunadament, coneixen gent tan interessant i tan important com som vosaltres. La veritat és que donen compte de moltes coses i crec que Òscar també ha posat l'ull en això que és fonamental, que és conèixer la pròpia història, no? I la consciència de voler reivindicar alguna cosa, no? Això crec que és fonamental i el que feu des de diverses institucions, ja centenàries, jo crec que és un treball importantíssim per a que la gent, per a que arribi a peu de carrer i que la gent es pugui conscienciar de la importància de conèixer els seus verdaders arrels, no? I tenir una consciència més àmplia. També, al fil que estan comentant, parlàvem de la importància de la poesia, però realment la poesia és suficient. No sé, crec que en falten novel·listes, dramaturgs, filòsofs en la nostra llengua. I relacionat amb això, què necessita la nostra llengua per arribar a més gent i per arribar a ser una llengua culta en tots els gèneres? A veure, jo penso que sí que n'hi ha. El problema és el de sempre, que són poc coneguts. Així tenim un concurs que m'agradaria destacar especialment, que és el Premi de Narrativa del Filó, de Burxassot, el Premi Frederic Feases. Ahir és tota una pedrera de gent, i a més gent jove últimament, que està fent una faena molt interessant. I a més és una narrativa que no té res que veure amb el que potser tenim el concepte de lo que s'escriu en valencià, que és més tradicional, més costumista. És una narrativa molt moderna, una narrativa del dia a dia, i per ahir se poden aconseguir coses molt interessants. No deu ser l'única iniciativa. Tenim també l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana, que intenta fomentar en els tallers de prosa que s'escriga també prosa, encara que siga a través de regascuts, però deuen fer-se més coses. I jo estic molt d'acord en que ara la poesia sí que té el seu públic, però tal volta la narrativa, una narrativa potser enfocada a gent jove, més juvenil, faria moltíssim per escampar aquest model lingüístic natural i de sempre, que és el model que estem defendent de llengua valenciana. En el qual jo penso que sí que hi ha autors, parlem de Lucas Grau, Agustí Sacarés, per nominar els últims que han guanyat aquest premi, però per exemple, Ampar Cabrera té una novel·la, 24/4, que és una novel·la molt interessant i que jo recomano que la llegeixin tots vostès, perquè és un canvi de registre respecte a lo que ja sol escriure normalment. És una novel·la que escrigué precisament quan fos novel·la escritora de l'any, si mal no recorde. I sí que n'hi ha, el problema és que no se coneix. Havies comentat alguna més de que... Com poden arribar a més gent? Bueno, està clar que arribar a més gent és per mig de lo que és la difusió. En tots els col·legis, en tots els centres educatius, des del col·legi des d'una escoleta,
fins a la universitat. Això està molt més clar que l'àrea, però sobretot si podrem aconseguir que fora el vehícul curricular d'escriptura dins de les administracions, de l'administració oficial, els organismes oficials nostres de l'actualitat. I en quant a que si és una llengua culta, jo t'he dit que és una llengua culta i de prestigi. Jo, tirant una miqueta, perquè tingui la gran sort, i sempre dic, de trobar a l'Òscar Rueda en el meu camí, que ha sigut el mestre que a mi m'ha fet il·lusionar i que avui en dia soc professora del RAC Pere, que tinc el títol i estic molt a gust. Llavors, ell mos feu il·lusionar en el superior i quan estàvem treballant sobre aquest tema mos donava algunes raons de pes. I jo pense que és totalment culta, perquè si nosaltres ens referim a les normes de Stewart, les complís perfectament, perquè una norma sigui culta. Per què? Perquè té estandardització. Té unes normes, les normes del Puig, per tant és una llengua que té normes pròpies, és estàndard. Perquè a més és autònoma, no depenem de ningú altre. No necessitem el català per parlar la nostra llengua valenciana. Té historicitat. I vaja, perquè ninguna llengua té el prestigi que té la valenciana en el segle XV, que fon el segle del valencià, el de més prestigi de la nostra història. A qualsevol, un segle abans del nacional, de l'espanyol. I en acabat, també se necessita que tinga vivacitat, està viva. Entre nosaltres la parlem, tenim la desgràcia que en els col·legis no ens permeten parlar-la, ens han impost aquestes normatives noves, però en la casa, en els teus pares, en els teus iaios, tens la gran sort de parlar la llengua valenciana. Per tant, és una llengua culta i de prestigi. I segons mos diu, qui era? Hudson, deia que si és estàndard, és llengua. I per tant, ho tenim, heu complit totalment. És llengua valenciana, idioma valencià. Per tant, el prestigi el tenim. I en quant a poesia, doncs és el que deia Òscar, que no està tan conegut, però nosaltres tenim verdaders... En poesia tenim gent molt important, però també la tenim en narrativa. Òscar Rueda, entre ells, perquè quan escriu és especial. Vicent Ramon Calatayud, Aureli López, així aniríem dient. Però és que després també tenim historiadors, investigadors, ensaiistes. Dona molt de prestigi tot això. El que fa falta és que la gent s'interessi per conèixer-ho, perquè nosaltres, per mig dels centres oficials, no tenim oportunitat de que la gent ho conegui. En aquest sentit, la labor que fa Òscar, precisament des de l'Oronella, és fonamental, perquè esteu apostant per el valencià, per la llengua valenciana verdadera. El que fa falta que s'animen més empreses que es dediquen al món del llibre i que aposten per les normes del Puig i que el valencià s'afiance i arribe des de ben menuts cap a dalt, no? Això és fonamental. Però, a part, por les cortes. A veure, jo penso que se coneix molt la poesia gràcies a la festa internacional que tenim a les Falles, no? Entonces, bé, les Falles donen una espenta molt gran a lo que és també el valencià, perquè són, me pareix que una de les poques entitats, com a entitats enormes, que no admeteixen per a res que es imponguen res, elles són soberanes, i han decidit que ells parlen valencià i no parlen altre idioma, parlen valencià. Clar, se basen en uns monuments i aquests monuments se basen en una explicació, i aquesta explicació va en vers. Per lo qual, per això se coneix tant el valencià cult, que no és valencià cult és en tots els aspectes. Però se coneix més, jo crec, que per la festa de les Falles, que ha fet molt perquè guany han sigut 49 els poetes que han escrit. Són molta gent, però, també vos dic una cosa, jo
a mi m'agrada molt escriure narrativa. Jo, a banda del llibre que tinc escrit, pues, he guanyat diverses vegades la novel·la de Paterna, he guanyat també una novel·la de l'Hogar Penat, però el problema que tenim és l'edició, que, mira, l'Hogar Penat ni s'ha editat, i en Paterna, pues, sí, però s'edita dins d'un llibre en el qual estan tots els premis, no se dona importància, i bé, jo consideré, per exemple, que jo tinc una novel·la que és La muller més bella del món, que és una preciositat, està basada en els refugiats del Sàhara i va guanyar el Premi de Paterna, i aquesta novel·la és per ampliar-la, perquè clar, que damunt te diuen no, és que no pots passar de no sé què, no sé quantes en el 45 fulles, o 50, que dir-te, supercurta, és que està ahí, però, bueno, pues, si tingueres l'oportunitat, pues, sí que l'ampliaries i la podries editar. Bé, la podries editar i qui la compra? I qui la compra? No la compra ningú. És un problema gordo, perquè és qui vulgui dedicar-se a la literatura al final té que caure en el castellà. En la literatura. Ara tu me contestes. Però per a més així, jo us parlo des del punt de vista d'un autor. Sí, la veritat és que tens tota la raó. Al final, editorials en llengua valenciana, doncs dos, Ronella i Moseguillo. L'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana, que recolza algunes d'aquestes edicions, sense aquesta entitat no serien possibles algunes d'aquestes edicions. L'Hogar Penat també fa un esforç de tant en tant, però el problema és el de sempre. Clar. El nostre model lingüístic, per desgràcia, no és oficial. Pràcticament el 99% del que s'edita en valencià de l'altre és perquè se llitgen les escoles. Perquè segons l'última enquesta, només un 1% dels lectors havien llegit un llibre en valencià o havien comprat un llibre en valencià que no fora per l'escola, sinó que fora perquè tu vas a la llibreria i compres un llibre. Clar, en aquestes situacions és heroic editar qualsevol llibre en llengua valenciana i si s'editen és perquè tenim un cost de subscriptors que fan possible que un mínim d'exemplars, anem a dir tirades de 200, 300 llibres, són viables. Més en aquest moment és molt complicat. Només algun llibre concret hem arribat a fer-ne 700, 800, perquè són llibres que no hi ha de novel·la, sinó que tenen tirar per el seu tema concret, per exemple el meu de la senyera o el de Amadeu de Sota i Arrel, alguns altres que sí que arriben un poquet més, però sempre és difícil. I de totes maneres estem fent un esforç per a que se distribuïsquen en les llibreries. No sé com està l'assumpte en Catarroja, sí que hi ha alguna llibreria. Hi ha una distribuïdora que tenim, que és Estival, que ens serveix tant a Moseguillo com a Ronella, que intenta que els llibres arriben a les llibreries, que seria una altra manera també de que la gent tingui contacte. Però el problema principal és l'escola i que els nostres llibres, per desgràcia, tenen una barrera. En el moment que un fill o un nebot nostre o un net porta un llibre de nosaltres a l'escola, li van a dir que no val, o molt probablement li diguen que no val. Professors n'hi ha que diuen que sí, però per desgràcia són una minoria. Mentre, el que hi ha que treballar és que la gent se faci subscriptora o que compri llibres de tant en tant, que demani llibres a través d'internet, perquè en les webs de les editorials també se poden comprar, i fer un esforç addicional per part de nosaltres de promocionar la teua novel·la i ja parlarem. Aprofites el moment. Totalment d'acord, perquè quan arribes a una llibreria, no, la santeria de llengua valenciana, entre cometes, i és literatura juvenil que recomanen els col·legis i de més. Afortunadament sí que he pogut veure el llibre de la senyera d'Òscar Rueda, el tenim, el contingués. És una preferent d'una mesa que hem fet de temes valencians i jo crec que fa falta això, la distribució, no? Una bona distribució i que en algun col·legi es demane, no? I que es recomane com a lectura des de ben menuts i anar creixent. Jo estava escrivint una novel·la i la deixava. Muy mal. Muy mal, però mira, la deixava, entre altres coses, perquè el piló, l'últim que va presentar-se l'últim de març.
Jo el 1 de març estic en els llibrets a tope. Sí, clar, però jo ara me desanime. Perquè és que veig el que veig i dius... No, saps? No arriba només que Paterna. Paterna fa el que fa, el que poden, pobres, que també fan molt per nosaltres, però, clar, però no ens arriba aquest premi. Entonces, clar, aquest premi l'ha guanyat 2 o 3 vegades. Però són novel·les molt curtetes, molt curtetes. Però és això, jo tinc una novel·la, i m'estic plantejant fer-la en castellà, la veritat. Ja sé que està molt mal dir-ho, i sé que està molt mal dir-ho així. Però arriba un moment, la novel·la, el que és la poesia, me negue, perquè per lo menos me queda això. Però la novel·la està molt mal. Jo crec que per desgraciadament ha arribat a una conclusió de que realment la llengua valenciana està sent maltractada, no? Des de les institucions, i què és el que hauria de canviar? Què proposeu? No? Moltes coses. Yo pensé que lo que había que cambiar son de gobernantes. Ara és veritat. Ens ofenga, però és així. Perquè és el governant el que té el poder per poder canviar aquestes normes que tenim. I ha que ser sincer. No vaig en contra de ningú, però és el que jo opino. ¿Vale? Que està maltractada. Mira, jo m'ha permès, doncs havia que ja preguntar, anava així, copiar una poesia d'un poeta que és molt volgut per a nosaltres, per la nostra falla, Alfons Ramon. Alfons Ramon va ser el nostre poeta durant 30 anys i és el que ens dugué a la glòria i a nosaltres ens canviarem en València per la poesia d'ell. I jo crec que millor que aquesta no es defineix ningú lo maltratada que està, perquè és una poesia que li fa ell a Sant Vicent Ferrer. Jo no soy poeta, perdóname, els poetes, perdóname, perquè jo no soy poeta, però diu, no sé, pareixen com dir les coses. No sé si en veritat la nostra llengua renaix al pas del poble sense límit o es perd en un bancal de terra seca. I estic cansat de versos i de denúncies, perdudes en l'espai que no contesta. Cansat de respirar notes estranyes que van adulterant la nostra llengua. La nit se fa més ampla i més obscura. Se palpa pels carrers una gran pena quan mostren les parets negres paraules pintades pels amics de la sang negra. Qui pot parlar se dona un put en boca o ajuda als qui no surten per sistema. No hi ha sentit de pàtria en els que escriuen i mengen de la injúria i de l'ofensa. No hi ha ningú que acabe en eixa xusma d'hipòcrits que a tot trauen estrella. Jo crec que aquesta poesia d'Alfons Ramon fica el dit a la llaga de lo que està dient del maltracte que té la nostra llengua. Qui vols que parli del maltracte? No, de propostes. De propostes de futur. Bé, doncs jo propondria que se donaran classes de literatura. Si no dins de les escoles, perquè no pot ser, classes de literatura en valencià per a valencians i per escriure. No només classes de valencià, per aprendre valencià, sinó aquests cursos que han fet de poesia, això fer-ho en tots els àmbits. No només en poesia, novel·la, en assaig, en investigació, en tot. I una altra cosa. Jo voldria que els professors d'això fora gent que, a banda de saber molt, estigueren escrivint i saberen què és el que agrada, el que no agrada. Que no s'enfadarà ningú si te criden a tu i no criden a un altre. Si aquesta persona és millor que l'altra, perquè, per exemple, ara parlem de novel·la. Doncs què millor, per exemple, que Lucas Grau per explicar-nos com escriure una novel·la. I no per això tenim que ara... No, però és que jo soc professor... No, és que en un moment determinat tens que saber com fer les coses.
I jo crec que aquestes classes, jo no sé si es tindria que donar l'ELA, si es tindria que donar els RATs, qui es tindria que donar, no ho sé, des de luego els col·legis no. Una altra iniciativa que jo crec que és molt profitosa i que a mi me va portar molta satisfacció i crec que sí que va ajudar molt és els professors que estan dins dels col·legis portar a fer xerrades. Vam anar una Ricard i jo a un col·legi de català, era? Llombai. Vam anar a un col·legi de Llombai, vam parlar a les xiquetes, vam dir el que fem, com se feia, i això, veuen que i totes volien escriure poesia i totes volien... Doncs això és el que tenim que fer. Clar, incentivar i donar classes. Donar classes que la gent sàpiga. Perdre el temps a la gent. Això seria una manera de Clar, no, reglada ja està, la tenim molt reglada, però aquestes regles apleguen a la gent jove, apleguen a la gent més jove. Jo he tingut enguany una xiqueta que és amiga, bueno, jo soc amiga dels pares, i aquesta xiqueta volia escriure poesia, i volia escriure poesia festiva, i jo l'envia als cursets. En els cursets no ha tret trellat, però escriu en valencià. Mira, més catalina no podia ser. Però ara escriu en valencià, ara ni me rima ni me dis ni fa res. Això fa fatal. Però la xiqueta escriu en valencià. Pues la xiqueta l'agarres i li ensenyes com Déu mana. Si no val per la poesia, li ensenyes novel·la i te fa una novel·la que te mors. I té 20 anys. I això és molt important, incentivar a la gent. Agarrant el fil de lo que tu dius, jo estic completament d'acord. El problema és sempre trobar a la gent que dona aquestes classes i trobar un mínim de persones que puguen acudir. Que és un poquet el problema que tenim a vegades en la Barcelona. Al final, una cosa i l'altra està relacionada. La gent s'apunta a les coses si li veu un interès, si se motiva, i viceversa. Potser una persona sí que està disposta a dedicar part del seu temps a donar classes, però si veu que realment s'apunta a la gent, perquè si tu vas a una classe però només te venen 2 persones, contra vent i marea i totes les setmanes, aquella gent se desanima. No tenim la vareta màgica, però hi ha un altre aspecte que potser sí que tindríem que treballar prou més del que fem, que són les noves tecnologies, YouTube, fer vídeos, a volta, perquè és també una manera d'arribar a la gent més jove. Potser la gent més jove no s'apunta perquè no coneix els cursos de nova escena, però si farem un vídeo, entre cometes, graciós, un vídeo entretingut, que parlarà d'estos temes, i que la gent se connectara a la nostra visió a través d'aquests vídeos, potser estaríem arribant a gent que no arribem en aquest moment, perquè nosaltres arribem a la ciutat de València, arribem a Catarrasa, arribem a l'Alta, però València és molt més gran. Ara mateixa m'han escrit un WhatsApp que m'ho han dit en Instagram de l'Ogatena de gent de Xàtiva que està negra perquè els obliguen a escriure d'una manera determinada, però que pensen que no poden participar en el concurs de l'Ogatena perquè pensen que és només per la ciutat de València. Quan no és així, quan hi ha una secció de regne on se poden presentar totes les falles que no són de la capital. A tal punt arriba el desconeixement que Xàtiva se pensen que no poden participar en el concurs de l'Ogatena. En el qual fa falta tanta difusió que jo penso que les noves tecnologies és un tema que tenim que treballar molt i que tenim que muntar un grup de gent que això portem dient molt de temps, però no ho acabem de fer perquè sempre estem en tantes històries que no arribem a tot. Això que estava dient Òscar sí que és de veres de les tecnologies. Se gravà en el mes de setembre, se gravà un vídeo promocionant les classes de l'Ogatena, però totes les classes, entre elles la de valencianització. I tu no tens ni idea, la de gent que a mi m'ha dit, he vist en un vídeo que estaves parlant de l'Ogat Penata, de la revalencianització. Sí que és de veres, que aplegaríem amb molt més gent. I en l'acabat, no us vull dir que sigui així, que és molt maco, però també tindré un poquetet, hi ha molta gent que el desplaçament a València li ve molt tort. I si se poguera aconseguir en 3 o 4 pobles que estiguen molt juntets, un mínim, com tu has dit, perquè anar per 2
és decepcionant. Ha de dependre molt més, saps? Perquè és una classe particular, però no és el cas. Si tu pots aconseguir que gent jove que t'està dient que no està d'acord amb el que li estan ensenyant de les classes, li dones l'oportunitat de que tinga un joc prop de casa, que puga intentar-ho. No, intentar-ho, això també seria algo a plantejar en quant a lo que has anomenat de actituds de futur o programa de futur, això també seria algo. Jo ho veig bé i l'any que ve, ara ja perquè estem a meitat de curs, però anem a agarrar el temps i si l'any que ve se pot muntar un grup. Això s'ha fet, o sigui, en altres pobles, en els bons temps se feia. O sigui, això és una qüestió de parlar-ho i si ja... Jo crec que n'hi ha 5, no estic parlant de molta gent, però 5 persones mínim, un mínim de 5 persones ja se pot plantejar i mirar a veure com enfocar-ho de la millor manera, perquè siga, no és precís. Així no estem parlant de treure's el títol de la Junta qualificadora, per fortuna. O sigui que n'hi ha que adaptar-se a lo que vol la gent. Si la gent vol un curs que potser no siga tant d'ortografia, encara que també se donen les regles bàsiques, però si hi ha altres qüestions, això en un poc de temps se pot muntar. Clar, practicar... De les formes, els títols nostres no valen, Per desgràcia no, han valgut. O sigui, fins l'any 83 valgueren, de fet. Els primers professors de valencià contractats foren els que titulaven la Racena, doncs hi havia un canvi polític, per desgràcia, i en un dia els despatxaren i contractaren a nosaltres. Les coses, per desgràcia, funcionen així. Per això, tornant al tema polític, jo no sé si tirar o no tirar, però la qüestió és que en l'actualitat els nostres polítics no tenen consciència de lo que estem parlant així. I potser també és responsabilitat nostra conscienciar-los a tots de que això és així. I a vegades jo soc una miqueta autocrític perquè no arriba el missatge com deu arribar. I hem de plantejar que aquests polítics estan obligats, perquè nosaltres també paguem els nostres imposts, com tots, ens tenen que protegir com protegeixen nosaltres. I és qüestió de que aquest missatge arribi a tots els polítics i arribi a tots els partits polítics i després, per supost, que la gent vote en consciència.